Què tal? Bon dia. Si ens veuen en directe, com diem sempre, bona tarda, bona nit, si ens veuen en alguna de les reemissions d'aquest Barra Lliure, que avui dediquem al Banc dels Aliments i al Gran Recapte, que tindrem aquest mateix divendres, de fet ja mateix el tenim a les portes, divendres i dissabte. Per això tenim amb nosaltres el Jaume Torres. Què tal? Benvingut. Gràcies, benvingut. Ara entrarem en matèria i també tenim l'elenc habitual dels dimecres. Hola, què tal? Com esteu? Molt bé, gràcies. Molt bé, bon migdia. Molt bé. Molt bé. Ara els hi deia, en aquests segons previs abans d'entrar, tenim algun tema en cartera, perquè mira que hi ha cosetes. El Miquel ja, mira, perquè sempre obrim, Miquel, sempre obrim deia, el meló. Sí, sempre obrim el meló. La Josefina és no, la no, que... No, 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 bueno, és que em tenen molt respecte, que sóc l'única senyora de la taula i em donen preferència. Però sempre sí. li diuen molt clar que no calla ni sota l'aigua. No, el meu pare... I això no se n'aprofita, que és la única dona, se n'aprofita. Diu, no calles ni sota l'aigua, dic, papa, perquè sóc intel·ligent i m'ofegaria. A mi, si t'espas padrins, no. Els meus mestres em deien que els agradava molt que jo treballés a la ràdio perquè era l'única manera que podien dir font, calla, i apagava. A la gent m'agrada enraonar, però ens hi hem guanyat la vida enraonant, perquè, esclar, jo, gràcies a Déu, em va donar veu i he 50 anys dependent d'estar en una botiga, doncs gràcies. No, jo volia dir, que no sé si els meus companys estan una mica d'acord i també estaran una mica defraudats, aquest ministre d'exteriors que tenim a Espanya. En Borrell. En Borrell. Va. Vull dir, és una negació del que té de fer una persona, a mi em sembla, i dintre el meu modest criteri, del que té de ser. Jo ja va fer moltes coses que no em va agradar quan va dir que ens havíem de desinfectar nosaltres, és a dir, que hi havia una sèrie de coses que una persona amb estudis, amb carrera, que ha sigut conseller, que ha sigut capdavanter d'empreses de multinacionals i de tot, és... tremendo, i és... Però ahir, quan, a més, aquest senyor, no sé si és que la jubilació extra, no, encara l'han tornat a reenganxar, no li va bé, perquè és que ell quan parla xerrisca, saps? Com les serps, quan fan abans no et piquen, sempre es preparen. Doncs ell, la veritat, està com amargat, com dit, i el que va dir ahir, amb aquell despreci, amb el ministre Alemany, no sé si era ministre o conseller Alemany, no me'n recordo ara, no voldria fer cap error, ministre, em sembla que era. Amb aquell després, si només va matar quatre... Escolta, hem de tenir una mica de respecte per la història, Aquest senyor no ha llegit, però és que és un senyor en carrera, és un senyor que ens representa, els que ens representen en aquest moment, encara ens representa tots, perquè a nosaltres no ens agradi massa, però encara hi estem ficats. Sí, sí, sí. Vol dir que és una negació del que té de ser. Jo, de veritat, i com que sóc sola, quan hi ha una cosa d'aquestes, mai d'anar rebentant jo sola, saps? Esperats a casa teva, per molt. Tens i tu res, tens algú al costat, segur que t'ho fa veure més bé, però de veritat, jo no sé si vosaltres teniu aquesta opinió, jo em vaig disgustar molt. És que aquest senyor hauria d'haver dimitit. Sí, de tenir una persona que no... És que hauria d'haver dimitit. Com a mínim, ja pel cas de Bengoa, com a mínim. Pel cas de Bengoa. I que durant 8 o 9 anys ha cobrat 300.000 euros. I pel que va dir també, no es pot despreciar la gent, no. Si només van matar 4 índies aquí. Per l'amor de Déu, com si no fossin persones, Recordem, pels que no ho sàpiguen, que en una conferència, en una xerrada, ell va dir més o menys que els americans, al cap i la fi, l'únic que havien fet era matar 4 índies. Quan el genocidi del poble indi americà... Va dir una altra cosa, és que no tenen història. I l'història que portaves és l'anglesa. Exacte. Els que eren allà eren anglesos tots, per tenir una història mil·lenària. Nosaltres vam obrir un altre camí per arribar allà, que és diferent, vam arribar un altre camí per arribar allà. Una cosa encara és més greu, Per descomptar tot això que comenteu ja és fora del comú. Però és que això se suma a lo de la setmana passada. Ostres, a mi... Sí. Ja no, suposo que aquell anava calent. I, bueno, sí, l'actitud del Parlament, i tant. Anava calent, suposo que sí, però hi ha coses que per difamar que algú l'ha escopit, sí. I alerta que això és greu, Gravíssim, gravíssim, Ja por eso solo tenia que haver dimitit. Ja por eso sol tenia que haver dimitit. Malauradament no només és un cas. L'han passat pel lloc, com se'n diu allò, pel bar, i no ha sortit l'escopit pel lloc. Sí, i mira que ha passat molt bar, molt, Però és que un ministre d'Assumptes Exteriors el que té de fer és calmar i no encendre, Perquè si aquest senyor hagués sigut, quan es va fer la convenció de la Segona Guerra Mundial, que es van fer els tractats, aquest senyor haguem tornat a tenir la Tercera Guerra Mundial, perquè aquest senyor no en sap d'això, És que no en sap. I si aquest senyor haguessin tret del carrer, amb molts respectes pels del carrer, que tenen molts més modus que ell, però aquest senyor és un senyor que escolta'm, Però jo em sembla que ho hem de fer més fàcil, tot això. És a dir, a mi em sembla que qualsevol persona que t'ocupa un càrrec institucional ha de
de tindre un certes, una certa manera de fer, completament d'acord. Sí, sí. Però és que el, resulta que aquest senyor és el que representa Espanya arreu d'Europa i del món. Clar, un mínim de diplomàcia se li suposa. Se li suposa, però és que no n'hi ha. Sí. Per tant, jo a mi m'estranya molt que també el president del govern, veient tot això, no actuï. Perquè està a l'acord de fluixer. Però hi ha hagut altres coses també que no ha actuat. És que el va triar ell, a més a més. És que va triar una colla de ministres, amb perdó, que no ho sé. Ara, jo no el demano ell, que m'ha fet vergonya, de veritat. No, no, i a vegades ara, esclar, parlem de tot això, que és veritat que et fa encendre, no? I, bueno, hi ha temes que potser són, que encara ens hi tindríem de ficar més, com ara aquesta vaga que hi ha de la sanitat pública, que és que quasi bé ens hi hauríem de posar tots, sí, perquè és que és evident que és la nostra vida, la nostra salut i tot. Totalment. I és cert que fa molt temps que han estat oblidats, però de molt temps, que s'ha aprofitat totalment d'ells. I això és una cosa que hi ha com a societat, senyor, i aquí no ho podem permetre. No. I és que al final han explotat. No pot ser que un metge tingui 40, 50 visites. És que ja no parlen del seu salari, que evidentment s'hauria de revisar, perquè és vergonyós, persones que tenen una carrera de 6 anys, més els 4 o 5 anys de residents. Són 10 o 11 anys. Sí, quin valor els hi donem? Esclar, tot arreu els val... És que a mi, que quan em van dir, sí, i quan em van dir que molts vida dels joves d'aquí que acaben medicina amb una formació però extrema, exquisita, que marxen fins i tot a altres comunitats, a l'Aragó i tal, perquè estan millor, dic, però és que estem fent aquí? Això no ho podem permetre. No. Jo penso que aquí ens hi haurien de posar tot. Hauria de ser quasi una manifestació de tots, perquè és la nostra... que sí, perquè és una cosa que això, i aquí, i a Catalunya, que érem punters amb sanitat, i que ho som perquè és això que, clar, tenen la vocació i tot, i perquè tenim els millors metges, els hi hem de donar el que es mereixen, sí, senyor, i no això, i que puguin treballar tranquil·lament, i no tinguin d'estar un minut per cada dia, que tenen 60 pacients, I això. Perquè, clar, un mal de coll potser sí que de seguida diran tal, però és que hi ha coses que diuen, ens hi estem, tenim d'estar mitja hora o més, i no... No ben servir, no. No, super, més que super. És que tenim una sort, una joia, això és. Els que hem tingut l'experiència que hem hagut de tenir coses complicades, hi ha coses que la privada no té, eh? No, clar. Els porten allà a la privada, els porten allà a la pública. Exacte, perquè clar, volta, que et dona fins aquí la arribem pública nosaltres, però aquí no hi arribem, vol dir que, escolta'm, no es descuiden de telefonar, no es descuiden de res. No. T'ho dic de veritat. Jo només em puc dir que l'avances, eh? Jo no sé si per un mal... Jo també. Jo no sé si per un mal de coll, a vegades algú potser li passa alguna infecció, no sé, per una cosa fàcil. Però per les coses difícils us ho dic de veritat, eh? Ara, a propet nostres, hem tingut un cas ràpid d'una noia que ens estimem molt a casa, doncs amb dos criatures al seu càrrec, tot, càncer de mama avui per demà. Escolta'm, proves, i el dijous ja la van operar. El dijous de la setmana passada ja la van operar. O sigui que no, jo, quan critiquen, clar, a mi m'agrada que es critiqui amb qüestió de causa. No però, perquè t'haguis d'esperar una mica més. Una qüestió afegida, que molts malalts greus de la resta de Catalunya, del país, venen aquí a operar-se, perquè aquí hi ha més garantia. I fora d'Europa també, venen cap aquí. I d'Amèrica també, venen molts. Les altres comunitats no ens paguen el servei que hem fet amb els seus residents. Però i a part d'això ens hem de preguntar què estem fent amb els nostres professionals de sanitat, què estem fent. I no anem bé, eh? No cal oblidar aquella famosa frase del Fernández Díaz, diu, les hemos destrozado la sanitat. Sí, senyor. No oblidem això. Però l'han ben destrossat, per això que és moment de remuntar-la. Perquè la destrossa de la sanitat ja està. Però ve d'anys, eh? Té d'anys, això. Té uns actors. Sí, sí, té uns tentacles. Preguntem-nos el motiu de tot això, és a dir... Jo ho firmo tot, això, eh? Ara mateix, l'has comprat tot. Però em sembla que a vegades val la pena analitzar el motiu pel qual hem arribat aquí. Pot ser, val? Estic d'acord. És veritat que a vegades amb els professionals, funcionariat i això, a vegades no se'ls donen tot el reconeixement que haurien de tenir. Estic completament d'acord. Que la vaga dels metges és absolutament legal, justificada. Justificada, no justificadíssima. Sí. Però intentem esbrinar el motiu pel qual hem arribat aquí. És a dir, d'alguna manera és un motiu econòmic, no? Tant. És a dir, si jo tingués més diners, podria tindre més metges i podria tindre menys llistes d'espera i menys els ratis de pacient-metge. 16.000 milions d'euros anuals, això ho justifica. Això és una de les justificacions, no l'única, eh? No l'única, eh? Però és evident que si aquí ens calen uns recursos que no tenim,
hi ha motius pels quals la sanitat no ens acaba d'anar prou bé, i alerta que m'això dient que no va gens malament, eh? Una altra cosa interessant. Els professionals no va malament, però pels professionals, que tenim els millors professionals, per això no va malament. No, no, és que jo no dic el motiu pel qual va malament o bé. No, no, si t'entenc el que vols dir, però fa 12 anys d'això, tampoc ara podem posar... No, no, i a més... és que imagina't, si no haguéssim sigut aquests 12 anys, aniríem com un tiro, però és que malauradament no ha sigut així. Una altra cosa interessant. El dissabte va haver-hi una convocatòria d'oposicions a doctors, n'hi havia 1.500 places. És evident que en caldran més, però com a mínim estem ficant mesures per poder-ho solucionar, tot això. No són coses que se solucionen d'un dia per un altre. M'has dit que són 6 anys de carrera universitària i 4 anys més de MIR. És evident que demà no ho solucionarem. Això és evident, hem de ser conscients. Però jo crec que, mica en mica, si està ficant mesura, és a dir, si estan reunint 8 o 10 hores cada dia intentant buscar la millor solució, és perquè intentem buscar... Deixa'm dir una cosa, no m'agrada fer de tertulià, però és perquè sempre hem d'esperar a última hora. Sí, és a dir, estem reunits 8 i 9 hores cada dia, però aviam si ens entenem quan ja t'han convocat la vaga. Fa 10 anys que el tema està sobre la taula. I fa 12 anys, bueno, fa molts anys, és veritat. Però jo intento també sempre portar una mica d'optimisme, és a dir, si teiem tots tan derrotats, és que no aixecarem el cap. Però, Miquel, l'optimisme el portarem si diem, oita, a partir d'ara ha de ser diferent, i se'ls ha donat. O sigui, ells ja no teníem d'esperar que passés això, que es rebentés. Ja, precisament, es tenia d'avançar, perquè el govern, ja m'imagino que ho veu, i es tenien d'haver avançat. Han passat molt temps. S'ha de prioritzar. De diners, s'entén, es té de prioritzar. Sé que potser faltaran... Sí, però quan no n'hi ha, no per prioritzar. Però si hi ha recursos, si hi ha mitjans... No n'hi ha, no per prioritzar. Però és que la por... No es pot anar per aquest camí. És impossible, perquè no hi ha diners. Però la por que tindré... S'ha de distribuir. S'ha de distribuir, però a través de Madrid. Ah, perdona, la salut ara forma part d'aquí, la salut no depèn de Madrid, sanitat depèn. Però els diners de traspàs sí, El que sap més greu de tot, que ja no és això, el que sap més greu de tot, és que estem fent metges amb els impostos de tots plegats... Que se'n van a fora. Aquí és el major. Bueno, clar. I grans cervells, pobrets. Que anem tots, clar. O sigui, és una jugada bolsa que fem sense poder revertir les accions. Exacte. Perquè tenim grans metges, grans cervells, està comprovat, el millor del càncer està als Estats Units, el millor d'ara d'aquesta genètica nova està a Alemanya. Vull dir, escolta'm, a mi el que em sap molt greu és que després això ni amb cèntims ho arreglarem. Perquè quan un ha marxat a fora i l'han tractat bé i veu la mà de possibilitats que té fora, diu, m'estimo molt la meva terra, però hi aniré per Pasqua i per Nadal. Però escolta, i per aquí nosaltres, catalans, que ens diguin, els d'aquí se'n van a Aragó, a la comunitat i tal, és que no ho podem admetre, això. Això sí que llavors ja és dia. Sí. Bueno, esperem que no. Esperem que tot vagi bé, No, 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 Miquel. És que si ho volem veure tot negre, no ho aixecarem, Optimisme serà... Escolta, Miquel, per això ets el nen de la tertúlia, que ets el més jove. Jo ja no soc tan nen. Això de ser optimista, però ho freno, A costat nostre, sí que ets el nen. Malauradament ja no soc tan nen. El tema és, fiquem una mica de bona cara i una mica de dir, és que... És veritat que estem fotuts, però anem a veure si podem fer coses per poder-ho millorar. Oh, clar, ara ja. Però, Miquel, fa 10 anys que està fent bona cara. Fa 10 anys que estem fent bona cara i... No, és que la bona cara la fa tothom, Sí. Claro. Tant els que estem a favor de la sanitat com els que estem en contra, Sí, perquè qualsevol persona pot caure malalta, En veritat. Per tant, és veritat que no ens està anant prou bé aquest tema. Però anem a mirar amb una perspectiva més llarga, perquè és que si no, no ho aixecarem. És que no ho aixecarem. Anem a veure si les mesures que fan intenten solucionar una miqueta més la situació i millorem-la. No ho sé. El que passa que és una eina bàsica i a més és una qüestió molt sensible. Sí. És el tema dels metges, i a més els metges de família, els metges de primària, que són els que el primer... Primer topen amb les malalties. Sí. És tan important el que diagnostiquin, el que van... És que el metge, que per exemple va al SEM, i que es troba per primera vegada amb un accident greu, que depèn del que ell faci, salvi la vida o no, és que els tindríem de portar així, i llavors esperar que surtin tots al carrer perquè ja no puguin més, això ja és el que potser... I segona qüestió, la qüestió del temps, no? Això que deies de la ràdio de metge pacient, perquè és clar, aquí, en una ciutat, potser sí que vas al CAP i et toca el teu metge de capçalera, i hi ha gent que potser, afortunadament per ells, ni el coneixen, però en un poble el metge és el senyor metge, o és el Josep, o és aquell que li vas explicar
que et fa mal una cosa, però sí, a més et fa mal perquè has hagut de pujar a dalt, a muntar, no sé què, i l'home, com que ha estat segurament a casa teva, perquè sou del poble, és una altra història. No? Jo només vull dir que aquests anys s'han salvat gràcies als grans professionals que han tingut. No solament d'enteniment amb la matèria, sinó com a persones, eh? Sí, sí, no, com, o sigui, jo només puc dir que aquests anys s'han salvat, i per, ja t'ho dic, hi ha hagut d'anar molt, sí, vol dir que no és una cosa, i no en un puesto, sinó en un altre, en un altre, en un altre. I la veritat sigui dita, grans professionals a tot arreu, eh? I grans persones. I no t'oblidis del personal, que no són menys. Exacte, i tant, ja no vull dir-ho, aquest i tant. És que és excel·lent. Una manca d'infermeria important, eh? Sí, també marxen fora perquè estan mal pagades. Anglaterra, concretament. Anglaterra, exacte. Ara veurem què passa amb el Brexit. Aquí hi ha un personal extraordinari. Sí, molt. De tot, eh? De tot, eh? De tot arreu. L'optimisme seria, no és veritat, Miquel, que s'ha de mirar amb optimisme, en el sentit aquest de dir, doncs, aviam si a partir d'ara hi ha un canvi i realment, que costarà, eh? Perquè és afrontar-ho. Que passa que això és un problema a la sanitat, però també és un problema a l'ensenyament. Demà comença vaga de mestres. Per tant, jo no conec l'ensenyament. Si vols, us explico els diaris de l'ensenyament. En aquests moments, jo conec molt bé l'ensenyament. I tant, segur, segur. I en aquests moments, hi havia moments que deies que estan molt pitjor els metges i amb tot el treball dur i tal, que fins i tot nosaltres, que sabem que és dur i sabem el que és l'ensenyament i que també hi posem tot i sí, per però, això funciona. Però una cosa encara és tan diferent. No és el mateix ensenyar a l'ESO que ensenyar en un cicle formatiu, eh? Un cicle formatiu necessita el material, necessita recursos, necessita màquines, sí, perquè si no, no pots ensenyar l'ofici. Els professionals es van fer la retallada i encara no l'han cobrat. No vol dir una cosa diferent, és una altra. Bueno, és que ja hi havia també ara programada, em penso, una vaga. Sí, demà comença la vaga. Els d'universitat també. En tots els temes, quan arribes al fons de la qüestió, t'adones que el govern que tenim és un govern que fa de gestoria i prou. Dels talers que arriben, res més. No pot distribuir res. Està tot, ve tot dat i beneït des de Madrid. Per tant, haurien d'anar a protestar allà. I després cada dia també no ens oblidem, i també s'ha de dir, perquè és que sembla que dels diaris només llegim la lletra grossa, i n'hi ha molta de petita que s'ha de llegir, que és l'important. El meu pare sempre deia, no et fiïs mai dels lletresos grossos, que és el que la gent vol que llegeixis. Tu t'has de fixar en els petits, que allò que t'importa més, serà, més tindrà un trosset així al diari. I aquesta és una realitat. Perquè cada dia, per desgràcia, pel que sigui, si ho hem fet bé, si ho hem fet malament, si ara entrenim en un tema que jo no crec que s'hagi de tenir. Perquè cada dia hem d'abocar més amb lo social, també, Torres. Cada dia hem de donar més partida de diners cap a lo social, que ja ho saps tu, que ara tu podràs, ets el tècnic i ens podràs esbrinar de moltes coses que potser no les tenim clares i tu ens les podràs aclarir amb molt bon criteri. Però és veritat, hem hagut d'anar traient partida de l'ensenyament, de sanitat per posar-ho amb lo social. Jo, ara anàvem a entrar, però jo crec que no volia deixar l'oportunitat de tenir l'Àngel per parlar de què passa a Buenos Aires. Exacte. Què passa amb el River Boca, Àngel. Jo pensava que vindries amb un tirit al cap. Sí. Pensava que t'haurien enviat. Pensava que t'haurien enviat una tirita. Ja no he comentat, i el mateix moment en què ha passat tot el que ha passat entre River i Boca, he parlat amb el meu nebot i li diu, Boca i River no se jugaran a l'Argentina. I això l'he dit ja una setmana enrere. Se jugarà fora. La barra brava són els que dirigen no el futbol. Els ultras, diríem. Sí, els ultras, los bossos, no? Com era abans aquí. Són eso. No són els que dirigen el país. El país. El país. El país. Porque tú recordas que n'hi ha 28 equipos de primera división. Y los 28 equipos de primera división tienen su barra brava. Su barra brava, ¿de qué se compone? De 100 personas, 200 y 300. Imagínate. Ellos son los que dirigen el país. Sigue que sigue el gobernador de turno en este momento. Pero todos los equipos de fútbol tienen su barra brava, que son los que dirigen el país. ¿Tú puedes creer que aquellos barra brava guardan las bengalas y todo en el campo de joc de fútbol? Lo guardan allá adentro. Y la AFA, que es la Asociación del Fútbol Argentino, les paga a los barra brava para que vayan a alentar a la selección argentina. Les paga el viaje, les paga las entradas, todo, hoteles, todo. Son señores. Lo de la barra brava son señores. Y así va el país. Quin greu. Ja n'hi ha, me han trucat moltíssima gent, dice, quiero irme ya de Argentina, ya, no puedo aguantar más. Un país que té tanta riquesa, pero, que és tan preciós. Moltíssima. Lo que pasa es que a vegades van los turistas a l'Argentina
i claro, lo porten per los caminos... A tots els països, eh? Les passa a tota la zona turística. Exacte. Exactamente, perquè les convé. Sí. Les convé. Sí. Però jo digo sempre a Argentina, a Argentina n'hi ha dos països. I tant, i tant. El que... Sí. Per als turistes sí. I per al que viu. I per al poble, sí. Hi ha dos països en l'Argentina. Sí, hi ha molts llocs, d'aquests. Sí. Molts llocs. Sí, però en Sud-amèrica, més en l'Argentina, s'està sí. notant molt més que en altre lloc, eh? Molt més. Però molt. És terrible sí. perquè sí. Argentina, teòricament, és dels països que està bé. Sí, d'Amèrica. Si busques una Venezuela, l'altre dia, no fa massa, teníem aquí un periodista hondureny que va haver d'emigrar del seu país amenaçat de mort per totes bandes, i el panorama que ens venia del que són la majoria de països llatinoamericans és desolador. És desolador. Ahir mateix... Governat per empreses europees en la majoria de casos. Ahir mateix he parlat amb el meu nebot i li diu... I jo li diu, per la inseguretat, tiet, dice, la inseguretat, dice, primero te mata, después te roban. Sí, sí, sí. Si no es pot moure. No, és que... És, así es. Es primero te maten, después te roban. Sí, sí, sí. No te apuntan con la pistola para decirte, dóname todo lo que tienes. No, te matan directamente. No se puede surtir la vida a la cara. No, no val res allà. És una llàstima. Después de la 8 de la nit... Són països molt rics. Molt! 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 Todos los governants han tingut el problema. Tots. Tot. Des de l'any 46 que ha assumit el Perón, ja convé, ja ve d'ahí. Sí, sí. Ja ve d'ahí. I jo te digo perquè nosaltres érem 5 germans i el meu pare treballava al sol. I ja con Perón, era para él, Perón era el... Sí, sí, bueno, sí. Però una vegada que ho va vint de fora, se dona compte que és... Però tots aquests governants, aquests no patien gana, eh? No, ni patien misèria, eh? No, claro, sí, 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 sí. Quan la gran esquerra del Brasil, eh? Quan la gran esquerra del Brasil, que havia d'arreglar tot, vinga a aixecar tots els diners dels treballadors. És vergonyós, això, eh? El poder deu tenir poder una cosa... Diner, que de... I a Sud-amèrica no respirarà mai, res, per una cosa que em sembla a mi... que d'allò. Als americans els interessa tenir sempre una artèria que ragi, que hi hagi conflictes. I aquestes li van molt bé. Per exemple, a Colòmbia és la gran entrada de droga a l'Amèrica. Sí, claro. Vull dir, ells sempre han de tenir una artèria que respira. I aquesta artèria que respira és tot el que és el Sud-amèrica. Mm. Quan deixen una mica de paellegar a Colòmbia, ja tornen a treure cap a Venezuela, llavors, per què? Perquè ells fan veure que tot això ho volen protegir, però els americans respiren a través de tots aquests... Sí, sí. Bueno, jo... Són els que dominen el món, els sí. que dominen Amèrica sí. i Sud-amèrica. Sí. Sí. Lo dominen sí. tot. Sí. I són països tan rics de la naturalesa. Sí. Tenen molts recursos, sí. En fi, una situació trista. Sí, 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 tornant al futbol, ja per matar-ho, efectivament, sembla que la reunió que es va mantenir l'AFA i el govern i tot van decidir que jugaria fora de... Sí, i se jugarà el 8 o el 9 de... Per què? Perquè ara està el G20. En l'Argentina. Sí. I este final de setmana no poden fer-lo perquè està clar, està el G20 és algo mundial, m'entens? Entonces hasta la otra. Però després, el dia 12, comença el mundial de clubs. De clubes. Sí. Claro, i hasta te digo que se jugarà en a Dubai. Abu Dhabi, no? Se jugarà ahí perquè ja que sigui ahí. Els dies valoraria que sigui ahí. Però ho van donar com una solució. Claro, però a mi em sembla que se jugarà en Paraguai, eh? En fi, com està el món? Sí, com sí, sí. Tornem a casa, dèiem, això de... Tornem més a prop. Sí, més a prop, però no millor. No? Vull dir, aquest cap de setmana, divendres i dissabte, més concretament, torna el gran recapte. Jaume Torres és el delegat al Bages del Banc dels Aliments de Barcelona, per tant, una miqueta el responsable d'aquest muntatge que viurem aquí. Primera cosa, i després hi entrem en debat i ens expliques què és el gran recapte, però primer i més important, segueixen arribant missatges vostres que us falta voluntaris. Sí, a nivell de Barcelona, de la província de Barcelona, n'han faltat 4.000. 4.500, segons... Sí, sí, més o menys. Sí. Però cada any passa i cada any al final surten. De totes maneres, hem de dir que aquesta desena edició, vol dir que són 9 anys que portem de gran recapte, hi ha hagut com una davallada de voluntariat. Ah, sí? Bueno, són moments... Bueno, sí, sí. El país passa per moments diferents... Sí. Voluntaris per tot i la gent comença a estar cansada. Sí. Perquè sempre són els mateixos, eh? No us oblidem sí, d'això. Sí, els voluntaris sí, sí, sempre són els mateixos. Sí, jo m'agradaria començar dient el banc d'aliments ha tancat, ja no és necessari. Aquesta seria la gran notícia. Sí. Però, per desgràcia, aquesta realitat no la podem desestimar.
hem de considerar que en aquest moment, malgrat la superació de la crisi que viuen, hi ha un 14% de la població activa que necessita aliments del banc dels aliments. Un 14%, i aquí no hi compto els joves, que aquest ja és un punt i a part. De la població activa, diguem-ne, d'edats entre 30 i 55. I llavors hi ha tots els extrems, per un cantó i per l'altre, de gent vulnerable absolutament, perquè no poden ni pagar lloguer, no tenen llum a casa, els desaucien del pis, i això no es veu ara ja, perquè ara ja ha passat aquella moda d'anar a ajudar la gent que no els desaucien del pis. Que va ser una moda important, que fan fer una bona feina, però s'ha acabat. S'ha acabat això, i en canvi està passant cada dia. Per tant, jo diria que en aquests últims anys la gent que necessita del banc dels aliments ha augmentat exponencialment. I en aquests moments ha augmentat molt. Malgrat les xifres diuen que han sortit de la crisi. A dintre del banc ens veuen. Sí, ha anat augmentant dels últims anys cap aquí, en vez de disminuir, ha anat a... Clar, tenint en compte que hi ha molta gent que treballen, però tenen uns sous miserables. Exacte. I si són quatre en una família, no poden arribar a final de mes. I necessiten ajuda. Aquests que diuen, aquests no compten ja com aturats. Són treballadors, però... Alerta, són gent que viuen amb una cosa aquí i l'altra... Sous de misèria. Sous de misèria. O sigui, l'ajuda no és només pels aturats, sinó també per gent que està en actiu i que tenen un sou que no poden arribar a alimentar la família. Totes les persones que van als bancs, diguéssim, les entitats que paga el banc, no reparteix aliments a la gent. El banc reparteix les entitats com la Fundació, que aquí representa també el... La Fundació, sí, el Convento Santa Clara. Convento Santa Clara. Però jo volia afegir, ja que estem en Manresa, que necessitem aquí, encara no falten 60 voluntaris. Manresa, uns 60. 60 voluntaris. Si me permites, jo donaré el telèfon i tot el que podem fer. O ir personalment a la carretera de Vic 181, d'aquí de Manresa, o al telèfon 93 873 49 28 i 628 33 10 49 o el correu electrònic també, que és joana@fundaciondelconventodesantaclara.org. Per favor, necessitem 60 només. Fa molt bé dir-ho, perquè cada poble que fan gran recapte s'organitzen de la manera autònoma que els va més bé. Vull dir, aquí el Convent de Santa Clara té una organització, però jo diria perfecta, perquè fa molts anys que ho fa, són des del primer any. Hores. O sigui, entenguem-nos. Això que acaba de dir l'Àngel és per Manresa. Sí, per Manresa i prou. Sant Joan, Callús, Sant Fruitós, estan organitzant gran recapte. D'una altra manera. Sí, vosaltres coordineu una miqueta. Hem de coordinar-ho tot. I aquella persona s'ha d'estar unes hores allà? Exacte. Les hores que pugui. Què és un voluntari i què se li demana? Torns de 4 hores. Les hores que pugui. I si el Jaume diu turno de 4 hores, però si poden dues. Sí. Lo que puguen. I a cada supermercat que està a la xarxa ja hi ha un coordinador que li diu què ha de fer. Sí. Cada un té el seu coordinador, el seu monitor, que li diu com se fa. És un coordinador dels voluntaris que aquell moment hi ha allà. Però l'any passat no t'ho dic, això vam recollir al Bages cap a 70.000 quilos, que són molts quilos, eh? Però a nivell de Catalunya jo diria que són 4 milions de quilos que s'han reunit, que van recollir. 4.500.000. No crec que hi hagi ningú que ens vegi que no sàpiga de què estem parlant, però per si passés, estem parlant del Gran Recapte. Pregunta zero. Què és el Gran Recapte? Com funciona? El Gran Recapte és una idea que va sortir fa 11 o 12 anys, que es va posar en pràctica fa ara 9 anys, que és a dir, marquem un dia com una festa de la solidaritat. Dir-ne festa també és una miqueta delicat. Allò que fem els catalans, que fem festa de les coses més tristes. Festa d'11 de setembre. I muntar un dia en què tothom faci l'aportació que més li vagi bé a una causa solidària, que és la causa dels que no tenen per arribar a final de mes, que necessiten menjar. Es va començar a muntar amb molta gent famosa aquell moment que van donar la cara pel banc dels aliments i es va consolidar avui dia, quasi no s'ha dit d'explicar que és el Gran Recapte. És com la Marató. Sí. Ja està, vull dir, són diades assenyalades que la gent sap què és. Pot col·laborar o no, cadascú és lliure, però es demana això, la mínima col·laboració, per engrandir aquests magatzems, que són uns magatzems que a tot arreu n'hi ha, però que aquest Gran Recapte durarà 3 mesos, el que recapti. No durarà més. Després s'ha de recórrer a altres maneres. Hi ha moltes empreses que donen aliments, hi ha convenis amb moltíssimes empreses que els arriben contínuament a Mercabarna per les verdures i per la fruita. I agrair molt
tot el supermercat de Manresa, a tot, perquè jo faig la recollida. Sí. Per això ho dic. I tenim 20-25 supermercats que ens donen dilluns, dimecres i divendres. Això està molt bé, perquè sí, ara no veieu gent allà... Però, per no, però hi, ha la, hi ha la caixa que hi pots tirar. Sí, ja ho sí allà exacte. Però sobretot, divendres no veus, al supermercat. No veus la gent que anaven abans a les escombraries a tirar aliments? No en veus tant. Al supermercat s'ho llençaven. Sí. Ara no llencen no, res. No, és veritat. Passa l'Àngel a recollir una furgoneta cada dia que recull totes aquestes migues. Perquè, esclar, amb la fitxa de caducitat... Jo, bueno, jo el tenia comerç i no hi havia tot el que hi ha ara. Sí, sí. I hem embrenat amb 100 anys que hem tingut la botiga 100. No hem embrenat mai a ningú sense fetges de caducitat fins l'última hora. De totes maneres, no és igual consum preferent que de caducitat. Aquí és on anava jo. Això és molt important. Vegades, que moltes vegades aquella llauna no diu fetges de caducitat, diu consum preferent. Llavors, per què s'ha de llançar allò? Si allò no és dolent, allò es pot tenir. I després consumir preferentment tal dia. I tu et menges un iogurt amb sinceritat que fa 15 dies i el trobes a la nevera. A mi no m'ha matat pas, m'ha matat més estona esperar l'autobús aquí amb el tubo d'escape a la boca, que aquell lloc... Nosaltres tenim, on anem l'aliment, tenim les coses perecederes que se poden menjar més. Tenim una nota de la del fabricante, del fabricante que diu, diu preferente, però es poden menjar 15, 20, un mes a més. Sí, tenim la nota que tot la gent confon molt que és un preferent i data de caducitat. És, no, és molt, molt diferent, molt diferent. I nosaltres recollim el que el comerciant o el supermercat diu, mira, en 3-4 dies caduca, entonces lo recollim i se lo donem a la gent. O coses que no poden posar a primera línia dels aparadors, que no fa roig que haurien de fer, i s'ho porten, i són bons igual. I tant, i tant. Per tant, sé que tenies una pregunta, però acabo. Dèiem que era el gran recapte i deies que és col·laboració material, no econòmica. És a dir, el no, que... En aquell moment també hi ha col·laboració econòmica. També hi ha col·laboració. Hi ha un compte, es pot fer per internet, i es pot donar per internet també. La donació es pot fer via telemàtica. Per tant, però anem al supermercat i comprem alguns aliments i els donem directament a la persona... Allà mateix. Allà mateix. Però, persones que una cosa a aclarir només. Estan a la sortida. Esto que está parlant el Jaume. Tenim una compte, sí, però que no vagi al supermercat i quiera donar calés. Ah, no. No l'acceptarem. No. Ningú de los voluntarios acceptarà res. No, ni el banc tampoc, el banc a Barcelona tampoc. Per això diu, per aclarir-lo molt bé, que no hi hagi confusió, que diu, bueno, donaré 5 euros para que compre el que vull. No. Sí. Únicament aliment. Únicament aliment. Però que hi ha moltes entitats, no aquesta concretament, que té molta marxa, sinó hi ha algun poble, que es troben sense llet. Doncs compren llet. Llavors, si tenen diners. La qüestió és no deixar de donar llet a la gent que ho necessita. Qui diu llet, diu oli, diu arròs... El bàsic. Productes bàsics. I jo la meva pregunta, ja que avui... Bueno, sempre dic de vostè tothom. No, digui. Sisplau. Quan estaves allà al caix. Vull demanar una cosa. Estan puestos públics, doncs, me sents moltes coses que la gent comenta, que la gent es decep, que la gent, doncs, moltes coses d'aquestes. Jo voldria una mica que ens expliquessis, una mica si és que pots, aquestes llegendes urbanes que hi ha a través dels bancs d'aliments, no aquest, estic parlant, no aquest. No, del banc hi ha un, llavors tu altres són entitats que col·laboren amb el banc. Això és el que t'estic explicant, les entitats que col·laboren amb el banc d'aliments. Aquestes entitats, moltes vegades tu sents en persones que diuen, oh, jo no hi crec pas perquè jo he vist com portava el carro ple i més avall ja l'esperava un altre i més aviat s'ho venia i feia això. És a dir, és que hi ha coses que fan mal, perquè hi ha coses que la gent ho fa amb bona fe, i llavors es dona compte de dir, per què tinc de donar jo? Si l'última hora aquella persona va i veus que tria les galetes no li agraden i les llença aquí i allà. Això s'ha vist. Per això a nosaltres ens han vingut a dir-ho gent que ho ha vist. No, bueno, a veure, perdona, gent que ho ha vist. Però tiene proves. Bueno. No. I un error el pot tenir... Aquí sí és major. Qualsevol. Per això jo vull que em diguis... I pot dir persones de tot. Per això jo vull dir, Torres... Però si la consciència de cadascú... Aquí és un major. Jo vull dir si les coses, quan vosaltres de Barcelona envieu en aquestes entitats els aliments que corresponen o que toquen per regió, teniu una mica estructurat tot com s'ha de fer. Bueno, és a dir, una persona que vulgui accessa amb un lloc que li donen menjar, com ho ha de fer? Les persones que van a totes les entitats per rebre menjar, per rebre aliments, han degut passar per l'Ajuntament i els serveis socials de l'Ajuntament fan una fitxa. Aquella fitxa es valora la persona, la família, l'habitatge, el treball, i en funció dels punts que li donen pot anar directament a buscar els aliments. Jo m'agrada que puguis explicar-ho bé quan t'ho demanin, perquè si no ho expliques malament. Aquesta fitxa es renova mensualment.
Mensualment? Perquè hi ha gent que poden variar les condicions, clar, o troben feina, o se'n va un, o queda un de sol de la família. Exacte. Es va renovant i en funció d'aquesta renovació totes les entitats estan obligats a tenir aquestes fitxes, saber aquestes fitxes, aviam qui és aquí per abandonar. Per això m'agrada que ho expliquis, perquè la gent ho entengui bé. Aquestes entitats, com la que pertenezco jo, m'entens? Los voluntarios, que se me adintra, son profesionales. Exacte. No qualsevol puede anar de voluntario también, ¿eh? Ojo, porque hay que tener una cara davant del públic, davant de la gent, que viene plorant, que viene con mil problemas. Tienen que ser profesionales del voluntariado. Nosotros por eso molta vegada demanem voluntario porque necessitem voluntario, però no qualsevol pot entrar, eh? Eso es dejarlo bien aclarado. ¿Sempre ha de portar el paper de l'assistent social? Esos son los usuarios que le diríamos nosaltres. Usuario es una cosa y voluntariat es una. Sí, el voluntariat es treballar a treballar. Sí, sí, com nosaltres tenim allà. I els usuarios que vienen a demanar l'ajuda. Exacte. Els que els hi entregueu l'ajuda. I el que els entregueu ha de passar per seguretat social. Exactament. Per si s'acaba. Vull dir, per l'assistent social. Hi ha pocs que renoven menys. Sí, tant. No portem dues converses paral·leles. Acabeu, si vol, Jaume, amb el Baltasar i després la Fina. Cada mes, a Manresa es fa cada mes, però hi ha pobles que es fa cada tres mesos, perquè la gent es coneixen tots. I saben si aquella família està en les condicions que estava fa tres mesos. I si observen alguna anomalia es posen en contacte amb l'assistent social de seguida i poden arribar a punts d'acord. Fina, no sé què estàveu dient, perdoneu, us ho portàveu. Me demanava si l'usuari passava per l'assistent social i tant. Nosaltres no acceptem ningú. O sigui que hi ha un control. Sí, sí. És un control perquè, claro, cada família és un món. El que passa és que aquestes llegendes és veritat, és que el control hi és i l'entitat ho fa bé. Ara, llavors, el que el sortir d'allà, algú faci, això ja no s'hi pot fer res. No, no s'hi pot fer res. Llavors hi deu haver gent de tot. Hi ha de tot, com a sota. Però moltes vegades. Però hi ha un munt de fake news o de llegendes amb això que que si els cotxets dels nens, que si compren alcohol amb els papers de no sé què, que si... Però ningú porta proves. Jo he tingut un amic, dentro de la colla castellera, que m'ha dit, Àngel, esta parella, una parella que viu en la meva escala, dice, està tot el dia bebiendo cervesa en el bar de sota. Digo, bueno, dóname el nombre, dime quién es, lògicament que tu no sabràs nunca, i farem un seguiment. Ah, no, no te lo puedo. No te lo puedo dir, no te lo puedo fer. No, hombre, para mí son leyendas urbanas, aquesta. Proves, prova lo que querim nosaltres. Hay moltes fotos que surten a vegades en Facebook i en varios llocs, però són muntatges. Són muntatges. Claro, ¿quién se fa responsable? Ningú. Ah, no, no, a mí me la pasaron. Ah, no, a mí me la pasaron. Però ningú se fa responsable. Eso es lo que yo... M'enerva una mica, no? Només volia dir, bueno, completament d'acord, eh? Però és que, a més, actituds com aquestes fan molt mal la gent al voluntariat. Que si estan fotent hores, que estan fotent el morro, que estan fotent hores de treball, que hi hagi algú, volgudament o no, que faci córrer una notícia d'aquesta que desacrediti automàticament aquesta entitat. És el que estic parlant, però vull que tenim experts aquí que ho puguin explicar. I entitats com aquesta no és un dia de voluntariat l'any, tot l'any. I no un any. Exacte, ja. I molts anys. Molts anys que ho fan, eh? El meu pare deia, una gota de mentira desastre en el mar entero. Sí, però si a vegades es fan amb mala bava encara és pitjor, dius, ostres. S'hauria també d'analitzar quan passa això, veus algú diu, aviam, què pretén? Perquè a vegades la llegenda urbana hi ha una pretensió que no és real, però per fer mal sí que ho crea un mal ambient en un lloc determinat. Sí, molt, molt, molt. Però a mi em sembla molt bé el que li vas fer a aquest senyor, eh? Escolta'm, tu em dius això, no diré que sigui veritat o no, però digue'm noms i nosaltres farem el seguiment corresponent. Te cuento una anècdota que m'ha passat a mi. Tenia una noia, tenia la seva filla i tenia una neta petita, una bebé. I, claro, nosaltres donem el que ens donen, el banc d'aliment, el supermercat, tot, la donem. I, bueno, li tocaven pañales, bolquet, li tocaven. Y le hemos donat, como le toca, cada mes le toca. No, no, esta marca no la usa, meva neta. Tu què et sembla? Bueno, jo... Què fas? Què et sembla? No n'hi ha d'altres, no? Bueno, clar. Claro, a veure, jo respeto, eh? Que pot ser que esa marca no, però... A veure, entonces no tenim una altra cosa. Tu en un hospital no demanes pas quina marca. Però després resulta que nosaltres n'hem averiguat qui era,
y era una noia que tenía dos pisos y que los subalquilava a gent de fora. Clar, això és el que contribueix. I l'hem trobat i, claro, fora, ràpid. Però sou voluntaris, no sou policia. Claro, claro, però a vegades uno conoce tanta gent que ja más o menos conozco a casi todos los que van ahí, ¿me entiendes? Fa 10 anys que sóc ahí. És que llavors n'hi ha que tu ja saps que arriben allà i diuen això, si això no em vull. Ah, sí? Això no em vull. Això és veritat. També. Como també, tu sabes que se le dona un punt, o sea, l'assistente social sí. le dona punt, perquè a tu, que tienes 4 fills, sí. que tienes que pagar lloguer, que tiene, y no treballes, tiene una cantidad de punt para recollir... Menjar més, més menjar, per dir-ho d'alguna manera. I hi ha gent molt bona entre els usuaris, que diu, no, jo no necessito, dóna-se-lo a otro. La gran majoria. Con esto me reservo, con esto está bé. Per 15 dies. Hi ha de tot, és que és això. Sí, però això a la vinya del senyor hi ha de tot. Sí. T'arriba, t'arriba molt, eh? T'arriba molt. Això diu l'Àngel, som majoria, majoria aquesta. Sí, sí, gràcies a Déu. Això que dic, una gran majoria. Millor, millor. Sí, el que passa que la gent, allò que diuen en castellà, se toma la parte por el todo, no? Exacte. Sí. Llavors, punt. Sí, cada argument. I amb això que dius bancs del Banc d'Aliments de Barcelona, la Generalitat o la Diputació hi té la mà ficada, no, també? No, no és completament... No té res que veure? No res que veure, res, en absolut. En absolut? El Banc dels Aliments sí. és una entitat apolítica, apartidista, neutra... Molt bé. I que admet qualsevol tipus de gent o d'entitat. Hi ha entitats... Perquè la gana la té tothom sense definició de... Hi ha entitats com la Fundació... D'ideologia. Convent de Santa Clara. Sí. Hi ha entitats que són càritas, hi ha entitats que són evangelistes. Sí. Hi ha una entitat que són gitanos. Bueno, hi ha de tot. Bueno. Hi ha de tot. No, jo volia saber si rebiu cap subvenció de la Generalitat. No, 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 no. No, és una cosa ben bé feta vostra. En absolut, nostra, de la gent. No, la gent, és la col·laboració dels ciutadans. Exacte, amb un fonament vostre. El Banc dels Aliments es va fundar als Estats Units fa bastants anys i d'allà va passar Alemanya, ja ha passat a França, ja va arribar aquí, però és la mateixa estructura mental, diria jo. No dependre de l'administració, perquè llavors arriba un món que poden manipular. Per tant, no dependre de ningú, absolutament només de la gent, i amb la gent es fa la solidaritat. Una consulta tècnica de la gestió, o sigui, quan es fa el gran recapte, aquest cap de setmana, la setmana que ve, doncs dilluns, tots aquests productes que se recullen, cada població autogestiona el seu o tot va a Barcelona i d'allà es reparteix? No, tot queda aquí. Cada població... Cada entitat gestiona el que recull. Vale. A Manresa, en aquest moment, ho recull únicament la Fundació Convent de Santa Clara. Vale. Per tant, a mesura que van donant la gent, ja es va traient furgonetes i es va portar al magatzem de Pirelli. Vale. I de vora assassin, el fet de del Banc d'Aliments a Barcelona... Quina funció té? Perquè si cadascú... Coordinació. Perquè a partir del tercer mes necessitaran aquesta gent més aliments. Vale. I se'ls fan uns governants i van a recollir. Llavors surten d'en vosaltres. Representa del Banc d'Aliments, llavors. Vam aconseguir que les entitats de Manresa fa ja un any i mig no haguessin d'anar a Barcelona a buscar els aliments durant l'any. Vam aconseguir un local a la Pirelli, gràcies també a la Sor Lucía. El problema vam involucrar l'Ajuntament, el Consell Comarcal, i intentar... Doncs, bueno, al final va ser Sor Lucía que va tenir el cap del sac. Un local a Pirelli que fa com de rebost, diria jo. Del Bages? Del Bages, del Bages. Tot el Bages. I també hi veiem el Berguedà i el Moianès, també. Per tant, des de Barcelona portem els aliments a la Pirelli i des d'allà els pobles van allà a la Pirelli. Molt bé, no? Perquè abans gastaven molts diners, perquè els viatges de Barcelona de segons on era molt car, i a més el temps. Per tant, aquí... O sigui que quan han acabat els seus aliments els subministreu des de Barcelona aquí. No tots, perquè... No, sí. Però a vosaltres la part que falta... Potser un 60 o un 70%. Bueno, això és el que volia saber. Sí. Que llavors... Hi ha entitats que és el 100%, hi ha pobles. Sí, home, ja t'entenc. Sí. I vosaltres veieu que cada vegada a Barcelona... Es necessita més. Perquè les entitats t'ho diuen, perquè el contacte amb les entitats el fem nosaltres. El feu vosaltres. I per tant veiem també els usuaris que diuen... augmenten. I la gent cada vegada és més solidària o ha baixat aquesta... Ha anat en augment sempre. Ha anat en augment. Que hem recollit. Es va mantenint el... És que solidària. Va arribar a 70.000 quilos, eh? 70.000. Catalunya és solidària. Sí, amb això sí. A Catalunya, 70.000 quilos. No, a Catalunya 4 milions i mig. Exacte. Al Bages, 70.000. Jo entenc que tens més solidaritat, però menys gent que col·labora. Més bueno, d'una... Sí, no, la gent compra més. Voluntaris. Lo que està passant. La gent compra més producte. No, ja.
la quota d'autoritat augmenta, però els voluntaris que són a peu de carrer... Falten 4 mil. Sí, sí, però aquí a Manresa són 60. Bueno, ja ho sé, però estem parlant amb global, amb la nota que tu tens, que et falten, que són... 4.500, que són aquests, A Barcelona. La província. La província de Barcelona. La província de Barcelona, eh? I també vas veient com van sortint amb reportatges, sempre vas veient la mateixa gent també que està dirigint tot això, no el Banc d'Aliments, les entitats nostres, totes les entitats en general, poses sempre un bon anunci, penseu que aquest any que ve s'ha de renovar, que és igual, Però això tot és feu prou bé, feu prou bé. Tornem al principi, doncs, perquè ens queden pocs minuts, tornem al començament, doncs, voluntaris, algú que ens estigui escoltant i digui, va, doncs jo m'apunto. A on? Bueno, aquí a Manresa s'ha d'apuntar a la Fundació Convent de Santa Clara. Sí, no hi ha una altra. O anar personalment a la carretera de Vic, número 181, o al telèfon, trucar al telèfon, le dono dos telèfonos, que és el 93-873-49-28 i el 628-33-10-49. O a través del correu electrònic que tinc joana@fundaciondelconventdesantaclara.org. Val. I si és d'algun altre lloc o en general es vol apuntar algú de Sant Joan? Els pobles saben perfectament que l'identitat és la que fa el gran recapte, sol ser Càritas de la comarca, excepte algun poble, però van a l'entitat, es punten de voluntaris i ja està. I si no, a través de la pàgina web ho poden trobar? Costa, és més fàcil als pobles anar directament a l'entitat. Val. Col·laboració econòmica, que hem dit que és única i exclusivament a través d'ingrés a la pàgina web. D'ingrés en compte, si vol aquest compte, te'l diré, tot el compte. No, m'imagino que no seria pràctic no. Ara dir-lo. No, és molt llarg, a més a Però es pot trobar a la pàgina web. Sí, correcte. I aquest moment, torno a dir, el primer any que s'ha implantat el poder fer la donació d'aliments a través d'internet, també. O sigui, vol dir una persona t'ho demana el que necessita? No, tu pots dir, jo vull donar un quilo d'arròs, 2 litres de llet, i per internet ho dius, i el supermercat ho faran i tu hauràs de pagar. Ah, molt bé. Directament a través de la pàgina del banc dels aliments. També està bé, com si fessis una comanda. Exactament, com si anessis a comprar. Sí, i dones després els teus datos bancaris i tot el que tens. T'ho carreguen i ho donen a l'altre cantó. Bueno, ja està. Vol dir que facilitats les màximes. Màximes. Perquè puguem omplir el rebot. Això és el primer any que es fa aquest, en informàtica. Però cada any es milloren coses. I és curiós el que has dit, que... O sigui, és això, els usuaris, molts que treballen. Això també ens té de reflexionar. Molts, perquè no arriben a final de mes. No poden arribar. I tenim que estar orgullosos de Manresa, eh? Aquí se recull molt, eh? Aquí la gent, en Manresa, que el que jo he vist i el que he viscut, és sensacional. Sensacional, eh? I inundeu en tot. Però això que destacava l'Anna, eh? Em sembla que destacava aquest mateix matí la delegada, la secretària general d'Indústria de la Generalitat, destacava que l'atur ha baixat de 600.000 persones a 390.000. Segur que sí, però bueno... Però això no vol dir que aquestes famílies no passin... Molt a costa d'aquests salaris. Necessitats. Molt a costa d'aquests salaris, són salaris escombraries, directament. Totalment. Perquè una família amb 3 fills, amb un sou de 600 euros o de 400, ja em diràs on poden arribar. Que a mi em sembla que degut a aquestes ajudes de tots plegats, al Banc d'Aliment, evidentment, i d'aquestes ajudes, jo em dono la sensació, o vull creure, potser m'enganyo jo mateixa, que gràcies a Déu la gent no passa gana. Poder no menja el que ella vol. Això sí que és veritat, eh? Perquè no menja el que ella vol. No, menys d'un minut. Això és el que et volia dir, que és una altra història, eh? Menjar el que tu vols. Sí. Però a mi em dóna la sensació, o vull creure, que davant de tot això que està passant i que hi ha aquestes ajudes, que la gent almenys un plat calent se'l pot menjar. Bueno, jo dic... Esperem. Molt ràpid, Baltasar, 20 segons per acabar. Sí. És que ara es manté diferents punts d'ajuda a la gent o s'ha centralitzat tot? Perquè abans hi havia els frares per un cantó... Únicament Convent de Santa Clara, ho he dit. L'únic. Això s'ha ajuntat tot. Tot. Tothom va a la plataforma dels aliments, que és a la carretera de Vic 187. Aquest divendres i aquest dissabte, a la majoria de supermercats de Catalunya, per tant també de la Catalunya Central, el gran recapte. Col·laboreu-hi. Nosaltres acabem. Gràcies, bona feina a tots els que la feu i nosaltres que estiguem aquí per ajudar amb el que calgui. Gràcies. Fins demà amb tots vostès, amb vosaltres fins la setmana que ve. Que vagi bé. Apa, siau.